Fem els esports, continuem amb l'informatiu. L'escriptor i també periodista Nito Verdera sosté que el navegant Cristòfor Colom tenia relació amb les illes Pitiüses. Assegura que Colom era un jueu convers, membre d'una poderosa família de l'època. Aquestes conclusions les va exposar en la presentació del seu darrer llibre, titulat El llibre de les fal·làcies i la relació de les quatre veritats. Presentació que es va fer divendres passat a la tarda a la Biblioteca de Can Salvador de la Plaça. Les teories que envolten el naixement confús de Cristòfor Colom són moltes i diverses. L'escriptor Nito Verdera creu que el descobridor d'Amèrica era fill d'Eivissa o Formentera i molts noms comuns a ses illes van ser utilitzats pel navegant quan va arribar a les Índies. Verdera va presentar el seu llibre on desmunta les mitges veritats o mentides que s'expliquen sobre l'origen de Colom. Jo el que m'he dedicat és a desmuntar, a desqualificar totes les teories que hi ha. Primer la italiana, o sigui, demostrant que aquest home no sabia si era un italià, per tant és que no podia ser italià. Però després hi ha unes proves que s'han fet antropològiques, o sigui, l'italià sigui un home més jove que Cristòfor Colom, per simplificar-ho, no? O sigui, és impossible que fos italià. Només que fos per la llengua, l'antropologia després ho ha demostrat. Després també per diferència d'edat no podia ser mallorquí. Tampoc era portuguès perquè la llengua pròpia materna no era la portuguesa. Aleshores, tampoc era gallec, per la mateixa raó, perquè no tenia el gallec com a llengua pròpia. Aleshores, aquí l'únic que queda és la teoria d'Eivissa. Cada terra té una llegenda o una història que justifica que Colom era veí d'aquella zona. A les Terres de l'Ebre, per exemple, es diu que el navegant era fill de la Cava i va aprendre a navegar pel riu. A més, altres historiadors catalans han estudiat també la catalanitat de Cristòfor Colom. L'exponent més clar i conegut és l'arenyenc Jordi Bilbeny, que assegura que l'almirall era català i que el descobridor d'Amèrica va estar al Maresme, on hi ha un gran llegat de la seva estada a moltes masies rurals i en cognoms de la gent. L'escriptor Nito Verdera, però, assegura que aquestes teories de Bilbeny són respectables, però errònies. Jo el conec molt, en Bilbeny, hem coincidit tenir socis al Centre d'Estudis Colombins de Barcelona, però és que ell tenia com a candidat en Joan Colom i Bertran, i ara dic que no, és impossible, perquè era mort abans del descobriment. I, en fi, també està demostrat científicament que l'expedició no va sortir de pals, va sortir de palos. O sigui, jo la teoria d'en Bilbeny és molt respectable, però no serveix. Nito Verdera presentarà properament un DVD de 25 minuts de durada en 7 idiomes on espera poder deixar clar d'una vegada per totes quin és l'origen del navegant descobridor d'Amèrica.